Bé, bon dia a tothom, a tots i a totes. Fa una mica de feredat aquest auditori tan ple. Espero que el tema de procediments administratius i les especialitats de les entitats locals us puguin ajudar en la vostra tasca al dia a dia. Aquesta part de la ponència la centrarem en dos aspectes principals. Un és els procediments de licitació, especialment els procediments oberts i la contractació menor. I una segona part, que serà molt més curta, seran les especialitats de la llei de contractes en l'àmbit de les entitats locals. Però bàsicament són dues. No hi ha grans novetats en aquest aspecte. Se'm sent bé? Sí? Doncs comencem. La llei de contractes, pel que fa als procediments ordinaris, no ha fet una gran distinció. Continuen determinant que els procediments ordinaris són el procediment obert i el procediment restringit, però sí que cal fer un esment, especialment en el procediment restringit, perquè ha establert que en el cas dels contractes de concessions dels serveis previstos a l'annex 4 de la llei, el procediment restringit és el procediment ordinari que s'ha d'utilitzar. I també és el recomanable en aquells contractes de caràcter intel·lectual que siguin complexos, que tinguin una complexitat específica. Annex 4 de la llei. Què és això? Doncs és un element molt important. Heu de tenir en compte, és una classificació de tipus de serveis. Perquè s'ha de tenir en compte no només per aquest element, en el cas de concessió d'aquests serveis, el procediment restringit és l'ordinari, sinó també s'ha de tenir molt en compte per si es tracta en contractes subjectes de regulació harmonitzada o no subjectes de regulació harmonitzada. Aquest annex 4 preveu serveis de tipus social, de salut, però també preveu altres tipus de serveis com de seguretat, com el de correus, com serveis jurídics, exclosos aquells que estan vinculats en un procediment judicial o serveis de caràcter notarial, i altres tipus. Tingueu-lo en compte. Mireu l'annex 4. Sembla una tonteria aquests annexos, moltes vegades no en fem cas, però no, els annexos de la llei són importants i en aquest cas ho és molt per determinar el tipus de procediment obert que puguem utilitzar o, vaja, si es tracta d'un contracte subjecte a regulació harmonitzada o no. Després, més endavant, ho veurem. Ara mateix em salto procediment obert perquè serà objecte d'anàlisi profund i ens n'anirem a aquells procediments que només es poden utilitzar en casos expressament previstos per la mateixa llei. Si no es donen aquests supòsits, aquests procediments no es poden utilitzar. I quins són? La contractació menor o adjudicació directa, que després també l'aprofundirem, el negociat sense publicitat. La directora general hi ha comentat, ha desaparegut el negociat sense publicitat per raó de quantia. A Catalunya ja havia desaparegut, també per la reaplicació directa de la directiva es podia entendre que havia desaparegut. Però la llei ja l'elimina de forma contundent, rotunda. Un altre element important respecte als negociats sense publicitat és que també han desaparegut com a supòsits de negociats sense publicitat les obres complementàries, els serveis complementaris, però sí que es mantenen els subministraments complementaris, entregues addicionals efectuades per el proveïdor inicial i que necessités una complementarietat. Això sí, en casos previstos per la mateixa llei. Sí que es manté el cas d'utilitzar el procediment negociat sense publicitat quan tenim un procediment previ, ja sigui obert o restringit, que hagi quedat desert, ja sigui per raons d'exclusivitat tècniques, propietat intel·lectual, artístiques. També quan s'ha declarat de forma urgent i la declaració urgent de l'obert o del restringit no és suficient i per imperiosa urgència i aconteixements imprevistos. Els altres dos tipus de procediments, licitació amb negociació i diàleg competitiu, són els supòsits previstos al 167. Es poden utilitzar quan es donen aquests supòsits. Serien el procediment obert o restringit. Hem seguit un procediment obert o restringit i s'han declarat inacceptables o irregulars les ofertes que s'han presentat. La mateixa llei ens diu quan es declaren inacceptables o irregulars. Han de ser en aquells supòsits. Llavors podrem utilitzar aquests procediments de licitació amb negociació o diàleg competitiu. També quan raons d'especificacions tècniques exigeixen que s'hagi de negociar. Però s'ha de negociar. El procediment negociat ho diu el seu nom.
negociar. Jo tinc poca experiència en negociació. Suposo que és molt habitual que seguís un procediment negociat i no es fes negociació, però hem de canviar aquest concepte. Si utilitzem el procediment negociat, ja sigui sense publicitat o licitació amb negociació, hem de negociar, determinar els aspectes en què negociarem i negociar. Si no, aquest procediment ens el poden impugnar i guanyaran. Perquè si no negociem, no podem utilitzar aquest procediment. També podem utilitzar la licitació amb negociació i el diàleg competitiu en tipus concrets de serveis socials que tinguin un caràcter molt personalíssim. Però si no estem en aquests supòsits previstos a l'article 167, aquests procediments no es poden utilitzar. Val? Novetat de la llei, un nou procediment, procediment d'associació per a la innovació. Bé, això està previst per quan l'administració té unes necessitats de caràcter innovador que no existeixen al mercat o vol introduir-hi uns elements innovadors i demana a possibles proveïdors o a possibles licitadors com elaboraria aquesta prestació innovadora i llavors l'administració que faria és comprar-ho. En aquest procediment pot acabar amb una associació entre un o diverses socis per desenvolupar aquest element innovador, ja sigui una obra innovadora, ja sigui un servei innovador o un subministrament innovador. Però l'element clau del procediment és la innovació. No sé si s'utilitzarà molt, suposo que en grans administracions pot ser que hi hagi aquesta previsió. En petites, jo crec que passarà una mica com el diàleg competitiu, els contractes de col·laboració públic-privat, que ningú no sabia ben bé què era, vinga, no ho fem perquè és que és una mica complicat. Jo crec que acabarà passant això, però bueno, ja ho veurem què passarà amb aquest procediment. I per últim, no és ben bé un procediment, que és el concurs de projectes, però sí que cal tenir en compte que aquest concurs de projectes té una reglamentació pròpia, com ja tenia, en què hi ha una primera fase en què valorem els projectes i una segona fase en què procedirem a fer la negociació amb el proposat o els projectes proposats com a guanyadors o guanyadores. A part dels procediments de licitació, la llei també preveu els procediments de racionalització tècnica a la contractació. Es manté el sistema d'acords marc, sistemes dinàmics d'adquisició i centrals de contractació. Però bé, no entrarem en l'exposició perquè tampoc no hi ha grans canvis i no són elements que entrin, bueno, que tinguem temps d'analitzar. Abans d'entrar en el procediment obert, sí que us volíem donar una pinzellada sobre les consultes preliminars. La llei com a novetat preveu la possibilitat de fer consultes preliminars del mercat. Què consisteix? Pues consisteix en fer estudis en el mercat perquè siguin els operadors econòmics o agents de mercat que ens diguin com hem de preparar correctament la licitació, quines són, a partir de les nostres necessitats, quina és la prestació que més s'adequa per cobrir aquestes necessitats. Doncs bé, la llei introdueix aquest procediment. Això sí, aquest procediment s'ha de publicar al perfil del contractant i el resultat final d'aquest procediment formarà part de l'expedient de contractació del procediment de licitació del producte resultant. A qui podem fer aquestes consultes preliminars? Bueno, com a regles generals, doncs experts, autoritats independents i col·legis professionals, però també ho podem fer a operadors econòmics en actiu que després es podran presentar en el procediment de licitació. A qui ve la consulta preliminar? Jo crec que l'objectiu principal és que es pogués preparar el plec de prescripcions tècniques per part dels operadors econòmics i després poguessin participar. Però per què? Perquè tota la informació es posarà a disposició d'altres possibles licitadors. Això és un element clau, que tots tinguin la mateixa informació. Ja que si no tots tenen la mateixa informació, un reclama més informació durant el procés de licitació i no se li dona, haurem o d'ampliar el termini de presentació d'ofertes o aturar el procediment fins que aquesta informació es doni. Val? És important, eh? Tota la informació l'han de tenir tots els possibles licitadors des d'un bon inici. Això no només en cas de consultes preliminars, sinó també en la resta de casos, en la resta de procediments de licitació. Ara sí que ja entrarem en el procediment obert.
La llei ha mantingut la dualitat entre l'ús d'una pluralitat de criteris d'adjudicació o un únic de criteri d'adjudicació. L'ha mantingut. Bueno, no podem dir ben bé això. Sí que la manté, però diu que prioritàriament s'han d'utilitzar una pluralitat de criteris d'adjudicació. L'ús d'un únic criteri d'adjudicació, que és el preu, només es pot utilitzar en casos excepcionals. Quan tenim un producte concret en el mercat en què no necessita cap mena de transformació i no tenim serveis associats a aquest producte, bueno, llavors potser podríem utilitzar només el criteri preu. Però com a regla general hem d'utilitzar una pluralitat de criteris d'adjudicació. Recordeu que ja ho ha dit la directora general, que hi ha hagut un canvi de paradigma important entre la desaparició o intent de desaparició del concepte oferta econòmicament més avantatjosa pel concepte millor relació qualitat-preu. D'aquí ve la preponderància de la pluralitat de criteris d'adjudicació respecte a l'únic criteri, la preponderància, perdona, la priorització, perquè una pluralitat de criteris d'adjudicació ens permet valorar la qualitat respecte al preu, donar més preponderància a la qualitat respecte al preu. Per què és important saber que es manté aquesta dualitat? Doncs pels terminis que tenim per resoldre els procediments de licitació. En el cas que utilitzem una pluralitat de criteris d'adjudicació, tenim un límit de 2 mesos des de l'obertura del primer sobre de l'oferta. És a dir, si utilitzem 3 sobres i en el 2A hi ha els criteris d'adjudicació, que depenen d'un judici de valor, des de l'obertura d'aquest sobre tenim 2 mesos per resoldre l'adjudicació. En cas de que no respectem aquest termini de 2 mesos, els licitadors el que poden fer és retirar la seva oferta. No sol passar. A mi només m'ha passat un cop en bastants anys en temes de contractació. Però bueno, sapigueu que hi és aquest límit. I aquest límit també pot ajudar, sobretot quan ens ve el tècnic, dient quin temps tinc per fer l'informe. Doncs ens pot ajudar per dir, escolta, és que tenim només 2 mesos per adjudicar el contracte. Per tant, el teu informe no pot estar 2 mesos a emetre's. Val? En cas que hi hagi un únic criteri d'adjudicació, aquest termini és de 15 dies naturals. Sí que és veritat que la mateixa llei preveu la possibilitat d'ampliar aquests terminis en 15 dies més en cas que hi haguin el que anomenem baixes temeràries, valors anormals o desproporcionats. Però bé, fins aquí és el que aquests terminis. Altres elements de procediment que hem de tenir en compte és que pel que fa a la preparació del contracte tampoc no hi ha hagut canvis importants. Excepte, potser, el canvi més important és que l'informe proposta sí que té un contingut molt més contundent. L'article 116 ens diu quin ha de ser el contingut d'aquest informe proposta i hi ha molts més elements a justificar, a motivar. També és veritat que l'informe de necessitat l'haurà de signar l'òrgan de contractació, a l'Ajuntament, als alcaldes, si no hi ha delegació, o fins i tot el ple en funció de l'import del contracte. Val? Per tant, tingueu en compte que l'informe sobre la necessitat d'aquesta contractació qui l'haurà de signar l'òrgan de contractació. Si teniu delegació, doncs l'òrgan a qui s'hagi delegat, però l'haurà de firmar aquest òrgan. Iniciarem el procediment, incorporarem els plecs de clàusules administratives, els plecs de prescripcions tècniques, el certificat d'existència de crèdit adequat i suficient, informe d'intervenció en cas de que o fiscalització prèvia, l'informe jurídic i aprovarem l'expedient. L'aprovació d'expedient, com veurem després, l'haurà de fer l'òrgan de contractació. Ja veurem, en el cas de les entitats locals, quin és aquest òrgan de contractació. Un cop analitzada aquesta fase preparatòria, heu de tenir en compte que per determinar el procediment obert, actualment podem distingir 4 tipus de procediment obert. El procediment obert subjecte a regulació harmonitzada en funció del procediment, dels tràmits que s'hauran de seguir durant el procediment. El procediment obert, podríem dir procediment obert ordinari, això és una terminologia pròpia, però és sobretot per tema de gestió aclarir-nos. El procediment obert simplificat o el procediment obert supersimplificat, abreujat, podeu dir molts noms, sumari, hi ha molts noms que corren. Ara, seguidament, el que farem és analitzar cada un d'aquests procediments. Però tingueu en compte una cosa. Quan digueu, mira, tinc un contracte de 150.000 euros, quin és el procediment que més se m'ajusta?
no tingueu en compte el contracte que teniu ara de 150.000 euros. Heu de tenir una visió de globalitat de l'objecte. Si resulta que voleu un servei de neteja d'un any, prorrogable un altre any, no tingueu en compte aquest any més, més un altre any. Els contractes de serveis tenen un límit màxim de 5 anys. Ja veureu que us surt més a compte agafar i tenir en compte ja els 5 anys de prestació de servei, podem fer un any prorrogable fins a un màxim de 4 més, perquè la diferència entre alguns d'aquests procediments, sobretot l'obert subjecte de regulació harmonitzada i l'obert, és pràcticament mínima. I la llei ens demana tenir aquesta visió integradora o aquesta visió de globalitat per no fraccionar el contracte i saltar-nos el procediment de licitació. És molt habitual de dir, no, ens anem a un obert perquè així anem una mica més ràpid, perquè com que tot és per abans d'ahir, o tot ho fem a última hora, no, intentem planificar una mica millor i fem ja el procediment que és subjecte a regulació harmonitzada, perquè és que la diferència temporal en la tramitació del procediment és molt ínfima. Pràcticament és equivalent. Ara ho anirem veient. Principals novetats en el procediment obert subjecte a regulació harmonitzada. Bé, en relació als imports, no és una novetat de la llei, sinó que cada 2 anys un ordre ministerial va modificant aquests imports. Ara actualment en el contracte d'obres, concessions, tant d'obres com de serveis, és quan tenen un valor estimat igual o superior a 5.548.000 euros, i en el cas de serveis i subministraments, quan tenen un valor estimat igual o superior a 221.000 euros. D'aquí 2 anys això pot haver canviat, o pot haver augmentat o pot haver disminuït. Annex 4, tornem a l'annex 4. Us he dit, és important també aquest annex 4, a part del tema de la concessió de serveis en el restringit, pel tema de si és un contracte subjecte a regulació harmonitzada o no. Pues, els contractes de l'annex 4, els serveis previstos a l'annex 4, seran subjectes a regulació harmonitzada quan el seu valor estimat sigui superior a 750.000 euros i no 221. Per tant, serà obligatori publicar en el DOE quan sigui superior a aquests 750.000 euros en aquests annexos. Per això és important saber quins són aquests tipus de serveis. Moltes vegades queden amagats per allà i, bueno, 221 fem publicitat. Ei, ningú ens ho prohibeix, al contrari, com més publicitat fem, millor. Però sí que és veritat això que ho dèiem abans, a vegades el temps se'ns tira a sobre. Tinguem en compte aquest annex 4. Altres novetats, a part de l'import, que no ben bé ho és, però bé, és la publicació. La directora general ja ho ha comentat. Ja no hem de publicar ni el BOP, ni el DOC, ni el BOE. Tan sols en els subjectes de regulació harmonitzada, el DOE i el perfil del contractant. Això sí, el perfil no publiqueu abans que el DOE. El DOE heu de fer l'enviament i esperar que us acceptin l'anunci. Teniu 48 hores per esperar aquesta acceptació, a partir de llavors ja podeu publicar en el perfil, però no publiqueu abans el perfil perquè la llei parla, doneu uns timings de publicació. A més, redueix els terminis de presentació d'ofertes. Abans, amb diverses reduccions, molts podíem aplicar, si no fèiem un anunci previ, 40 dies naturals en obres, serveis i subministraments. Doncs bé, ara la llei diu que els contractes d'obres, serveis i subministraments, el termini de presentació d'oferta serà de 35 dies naturals. Bé, ens ha baixat uns 5 dies. Però és que sobre aquest termini també hi podem aplicar reduccions. Quines reduccions hi podem aplicar? Doncs, en cas que haguem publicat un anunci previ dins d'uns marges, 12 mesos abans o fins a, ara ja no recordo, 30 i alguna cosa dies, podem aplicar una reducció de 15 dies naturals. Si a més permetem que es presentin les ofertes a través de mitjans electrònics, podem reduir-lo 5 dies més. Després la Sílvia Quesada us explicarà el sobre digital, però incorporar el sobre digital i per tant i poder presentar les ofertes a través de mitjans electrònics ens pot reduir aquest termini. Ja estem passant dels 35 a 30 i si a sobre hem fet l'anunci previ de 30 a 15. 15 dies per presentar ofertes en un contracte subjecte a regulació harmonitzada. Bueno,
això ens redueix bastant el procediment. Això sí, sempre tinguem en compte la dificultat de la presentació d'oferta. Si és un contracte en què per presentar l'oferta les licitadores necessiten fer un estudi de mercat o necessiten un temps, no fem aquestes reduccions, perquè això són possibilitats. Nosaltres sempre podem establir terminis superiors a aquests. I a part, la mateixa llei també ens dona. En cas de situació d'urgència ens diu que podem reduir el termini de presentació d'ofertes, però mai menys de 15 dies. Sempre hem de donar un mínim de 15 dies naturals. Però bé, hem vist unes reduccions d'oferta en els contractes subjectes a regulació harmonitzada que no veurem en els contractes no subjectes a regulació harmonitzada. Els no subjectes a regulació harmonitzada, encara que haguem fet un anunci previ, la llei no parla de que puguem reduir el termini de presentació d'ofertes. En canvi, en els subjectes a regulació harmonitzada sí que ho diu. Quan hem de publicar el DOE, diu que podem reduir el termini de presentació en aquest sentit. En el cas de concessions, en lloc de 35 dies naturals, partim de 30 dies naturals. Val? Només que ho sapigueu. No sé si en feu moltes de concessions, però als ajuntaments la concessió de serveis és bastant habitual. I una altra novetat, no és ben bé novetat, perquè ja s'havien de presentar, però bé, són els DEUC, les Declaracions Europees Úniques de Contractació. Això és un DEUC, Declaració Europea, Document Europeu Únic de Contractació, perdó. És que ja tinc la paraula deu que al cap. Ja ho havíem d'utilitzar, ja era un element que es demanava en el sobreús, es demanava aquest deu. I aquest deu què és? Una cosa molt difícil de complimentar per les licitadores. Sempre tenim molts problemes i consultes que fins i tot de vegades si t'agafen descontextualitzat, a mi em costa respondre. Per què? Perquè s'utilitza una terminologia que s'intenta que sigui unificadora a nivell europeu que fa que sigui complicat a vegades saber què es diu. També he de dir que la Junta té un deu que és molt més, a part de traduït al català, és molt més entenedor. Però si agafem el DEUC europeu, és un pèl complicat. Nosaltres estem utilitzant l'europeu perquè tenim unes instruccions a nivell d'Ajuntament que així ens ho exigeixen, però un cop s'ha omplert les licitadores, la segona vegada ja no els és tan difícil, i la tercera molt menys, això també s'ha de dir. No és ben bé una novetat, ja us dic, ja s'estava utilitzant, però que sapigueu que la llei així ho preveu. Passem al següent procediment o tipus de procediment obert, que seria el que podríem dir ordinari. En aquest cas es pot utilitzar en contractes d'obres i concessions inferiors a 5.548.000 euros, serveis i subministraments amb BEC inferior a 221.000 euros. Suposo que el BEC tothom sap què és, el valor estimat del contracte. Hem de tenir en compte el pressupost de licitació, més les possibles pròrrogues que es preveguin en el contracte, més les possibles modificacions que es preveguin específicament en els plecs, més possibles eventualitats que es puguin donar o compensacions a les licitadores. Es pot utilitzar en aquests procediments, però no té per què utilitzar-se des de l'obert simplificat a l'obert. En els procediments inferiors a l'obert simplificat, que veurem després, també es pot utilitzar el procediment obert ordinari. Principals novetats. Bé, hem dit que havia desaparegut la publicació al BOB, DOC i BOE, per tant es publica únicament el perfil del contractant. Això és un gran avantatge, sobretot la no publicació al BOE, que era com una odissea. Tu enviaves allò allà i no sabies quan tornaria, i a part el que et cobraven, que era molts diners, vaja. Una altra novetat. També substitueix tota aquella documentació del sobreú, de volum de negocis, escriptures, poders, validació dels poders, tot això substitueix pel DEUC, el document europeu únic de contractació. Només podem demanar aquest DEUC. Potser també alguna declaració complementària amb alguns aspectes que la normativa pròpia pugui establir, però bé, el DEUC. No es pot utilitzar el contracte fins que... fins ara teníem la idea de que contracte subjecte a regulació harmonitzada, recurs especial. Trenquem aquesta idea.
Ara el recurs especial es pot presentar per qualsevol contracte de serveis i subministraments amb un BEC superior a 100.000 euros i qualsevol contracte d'obres amb un BEC superior a 2 milions d'euros. Què fa això? Què provoca això? Que no podrem formalitzar el contracte quan estiguem utilitzant el procediment obert ordinari fins passats 15 dies des de l'adjudicació quan el BEC sigui superior a 100.000 euros. Quan l'haguem utilitzat amb contractes de serveis i subministraments amb BEC inferior a 100.000 euros, podrem formalitzar-lo. Però si no, ens haurem d'esperar aquests 15 dies. Per tant, l'obert subjecte de regulació harmonitzada que ens hem d'esperar els 15 dies i que, per tant, moltes vegades no utilitzàvem perquè, clar, és que aquests 15 dies hàbils són 3 setmanes. 3 setmanes és bueno, molt temps a dins del procediment. Doncs no, tingueu en compte que si el valor estimat és superior a 100.000 euros, encara que sigui un obert ordinari, haurem d'esperar aquests 15 dies per formalitzar. Per què? Perquè ens poden presentar el recurs. Val? Això trenca aquesta idea. Utilitzem l'obert perquè així ens estalviem temps. No, no, és que no ens n'estalviarem pràcticament. Amb l'únic element que potser ens en podríem estalviar aparentment és en el termini de presentació d'ofertes. 26 dies naturals en obres, 15 dies naturals en serveis i subministraments. Però recordeu que en els subjectes de regulació harmonitzada podíem reduir aquests terminis. Per tant, si anem a aplicar aquelles mesures de reducció, fins i tot, per exemple, en obres, podríem arribar a tenir un termini de presentació d'ofertes inferior en un subjecte de regulació harmonitzada que en un obert d'aquest tipus. Per tant, tot això tingueu en compte a l'hora de planificar. El següent tipus de procediment obert, el procediment obert simplificat, gran novetat. Aquest sí que és una novetat de la llei. Es pot utilitzar en obres amb valor estimat inferior a 2 milions d'euros i amb serveis i subministraments amb valor estimat inferior a 100.000 euros. Es pot utilitzar, no cal que s'utilitzi. Després us explicaré el que va sobre aquest informe, però és interessant. Principals característiques d'aquest procediment. Doncs, tenim una reducció de termini de presentació d'ofertes en les obres. Aquest termini passa dels 26 dies a 20 naturals, tampoc no és una panacea, però bueno, sí, en redueix aquest termini. Les proposicions s'han de presentar únicament al registre indicat a l'anunci. Allò de que ens presentin la proposició al registre de la Generalitat quan som nosaltres un ajuntament i hem d'esperar que ens arribi la proposta per poder obrir tot això, doncs, bueno, això s'acaba en aquest procediment. En aquest procediment podem dir totes les ofertes s'han de presentar al registre de l'Ajuntament. Si no és així, exclusió. Però bé, si utilitzem el sobre digital, això també ens podrà passar en la resta de procediments. Vull dir que tinguem-ho en compte. No és necessari presentar el DEUC. Es pot substituir per una declaració que sigui molt més adaptada al procediment, que amb una terminologia molt més fàcil. Bueno, podem substituir. Això està bé, per les licitadores, sobretot, que moltes vegades els hi costa entendre-ho. Tenim uns límits en la ponderació dels criteris d'adjudicació. Aquí bé, el que ens serà més difícil a l'hora d'aplicar aquest procediment, almenys en el cas de Barcelona Activa. 25% dels criteris poden ser de judici i valor, 75% han de ser automàtics. De vegades ja ens costa trobar criteris automàtics que no siguin el preu. Bueno, tenim el termini de presentació d'ofertes, el termini d'execució en obres, però bueno, els subministraments, potser el termini del subministrament per l'entrega, potser sí. Però no sempre és el que més ens interessa en el contracte. De vegades ens interessa molt més que ens l'executin bé, encara que passi el termini, que no pas que vingui ràpid i així tenim més punts. Podríem utilitzar altres criteris automàtics. Per exemple, en els contractes de caràcter intel·lectual podríem automatitzar criteris com l'experiència de les persones adscrites a l'execució del contracte, no de l'empresa, que això és solvència, de les persones adscrites. Per què? Perquè en els contractes de caràcter intel·lectual on l'experiència o la formació de qui executa el contracte és un element clau de la qualitat en la seva execució, ja la directiva europea ens ho permetia i fins i tot hi havia alguna sentència del Tribunal de Justícia que ens permetia utilitzar el criteri d'experiència. Això sí,
moltes vegades s'utilitza d'una forma subjectiva, és a dir, a través de criteris de judici de valor. Podríem automatitzar-los, no hi ha cap mena de problema. De 2 a 5 anys, tants punts, de 5 a 8, tants altres. Es pot automatitzar. Altres automatitzacions. Bueno, un criteri que la nova llei ens permet, ja la directiva també introduïa, és els criteris de caràcter social, salarial. Per exemple, percentatge de subcontractació a centres especials de treball o empreses d'inserció. El percentatge que t'oferiran, tu pots automatitzar aquest criteri. Altres formes d'automatitzar el criteri, per exemple, seria la millora salarial de les persones adscrites a l'execució del contracte, no de tota l'empresa. També el podem automatitzar, aquest criteri. El tema d'etiquetes socials. Qui tingui aquesta etiqueta social podrà optar aquestes puntuacions. Qui no tingui l'etiqueta social no tindrà aquestes puntuacions. Això sí, l'etiqueta social sempre es pot substituir per les característiques equivalents a l'etiqueta social. No podem bloquejar una etiqueta social concreta o una etiqueta ambiental concreta. Hem de dir, aquesta etiqueta social o característiques equivalents que es poden acreditar mitjançant una auditoria, un informe d'especialistes, etc. Doncs bé, aquí us he dit alguna idea d'automatitzar criteris, perquè si no, jo crec que serà l'element més difícil. 75 punts automàtics són molts. Automàtics no vol dir econòmics. Automàtics vol dir, perquè molts dels criteris que hem dit són de qualitat en la prestació del servei. Sí que és veritat que en els contractes de caràcter intel·lectual la llei ens diu que 45 podran ser de judici de valor i 55 automàtics. Bé, són contractes que ens permeten això. Quins són caràcters de caràcter intel·lectual? Elaboració d'estudis, activitats formatives, assistències tècniques en què hi hagi un element intel·lectual, consultories, etc. Projectes, elaboració de projectes d'obres, també té caràcter intel·lectual. Com a regla general, les empreses que es presentin en un obert simplificat hauran d'estar inscrites al RELI o al Registre Electrònic Estatal a partir del 9 de setembre. Hi ha maneres d'exceptuar-ho, però com a regla general això. Això també pot ser un inconvenient, sobretot en municipis petits, en què qui se sol presentar són empreses del municipi que no saben ni què és el RELI, el Registre Electrònic d'Empreses Licitadores. Tot i així, és un molt bon punt d'inscripció i de tenir les dades actualitzades. T'estalvies haver d'anar portant cada cop la documentació. No es pot exigir garantia provisional, molts de vosaltres suposo que ja ho esteu fent, no l'esteu exigint, i a més es fixa un termini màxim per emetre l'informe relatiu als criteris de judici de valor, 7 dies. Els tècnics tindran 7 dies per fer aquest informe. I reduïm el termini de presentació de la documentació per part del proposat adjudicatari. Reduïm 3 dies hàbils, tampoc no és gaire. Passem de 10 dies hàbils a 7 dies hàbils. No ens solucionem molt el problema. Què passa? Diem, ostres, és que aquest procediment no ens acaba d'encaixar perquè en 75 punts automàtics els tècnics ens diuen que volen tenir un marge de subjectivitat més gran. Tenim un informe de la Direcció General de Contractació Pública que està penjat a la seva web, i aquí també trobareu l'enllaç, en què ens diu que a la llei de contractes del sector públic no ha afectat a les mesures de simplificació administrativa previstes al decret llei de l'any 3/2016. I què fa? Que quan tinguem un contracte de serveis de 80.000 euros, amb valor estimat de 80.000 euros, puguem utilitzar un procediment obert aplicant aquestes mesures de simplificació. No cal que ens n'anem a l'obert simplificat ni a l'obert ordinari. Podem anar a l'obert aplicant les mesures de simplificació. Com que una de les mesures, per exemple, era el tema de publicació única al perfil del contractant, i ara ja només hem de publicar el perfil del contractant amb la nova llei, doncs sí que és veritat que alguns dels elements de la simplificació han quedat ja incorporats a la nova llei. Però bé, hi ha altres elements, per exemple, la unitat en les actes de la mesa, que podem utilitzar i que ens simplifiquen una mica el procediment obert.
Us recomano molt la web de la Direcció General, no és perquè siguin aquí, sinó perquè han anat fent informes d'aspectes de la nova llei sobre, per exemple, modificacions contractuals, que, bueno, com a mínim, els informes són molt clars i curtets, no són gaire llargs, són fàcils de llegir i, a més, està molt ben esquematitzat com trobar aquests informes a la web. Val? Vull dir que us ho recomano, hi ha un apartat d'afectacions, un apartat de modificacions, un apartat de termini d'execució dels contractes, bueno, està bé, està molt bé, us el recomano. I ja passem a una altra de les novetats en els procediments oberts, el procediment obert supersimplificat, simplificat, etc. Quan es pot utilitzar? Només en contractes d'obres, serveis i subministraments. I que tinguin un valor estimat inferior a 80.000 euros en les obres i inferior a 35.000 euros en serveis i subministraments. Aquest sí que no es pot utilitzar pels contractes que parlàvem abans de caràcter intel·lectual. Està prohibit. Però per què? Perquè aquí sí que només podem utilitzar criteris de caràcter automàtic. I en els de caràcter intel·lectual hem dit que la qualitat és un element important en el contracte i automatitzar tots aquests criteris de qualitat seria molt difícil en aquest tipus de contractes. Per això no es pot utilitzar. Aquí sí que tenim una reducció del termini de presentació d'ofertes. El termini en aquest cas serien 10 dies hàbils. Sí, abans hem dit 15 dies naturals, aquí 10 dies hàbils, reducció d'un dia a la pràctica. I això sempre que no hi haguin festius. Val? Vull dir que a la llei sí que aparentment hi ha aquesta reducció, però a l'hora de la veritat no. Sí que hi és veritat, en, per exemple, subministraments, que no hi hagi transformació del producte, volem comprar 100.000 bolis. Bueno, aquí sí que podem utilitzar un termini de 5 dies hàbils, val? I no hi hagi serveis associats, etc. En aquest cas no és necessari acreditar solvència. Important també, perquè després la presentació per part del proposat adjudicatari pràcticament pot ser que no ens hagin de presentar res. Per què? Perquè el qui es presenti haurà d'estar inscrit al RELI a partir del 9 de setembre. A més, no és necessari mesa ni acte públic d'obertura. Per què és això? Perquè s'han d'utilitzar sobres electrònics, després ja us en parlaran, i aquesta obertura electrònicament garanteix que només podràs obrir els sobres un cop s'hagi acabat el termini de presentació d'ofertes i que els obriràs de forma simultània. Per tant, aquest acte públic ja no deixa de tenir aquesta ser necessari ni que s'hagi de constituir mesa. A més, no requereix constitució de garantia definitiva. Per tant, si no necessitem garantia definitiva i les licitadores estan inscrites al RELI, és veritat que un cop obrim el sobre a criteris automàtics, el mateix dia podem saber qui és l'adjudicatari, si ens accepten al mateix moment aquesta adjudicació, perquè com que ja tenim tota la resta de documentació, un cop comprovat, l'any demà o al cap de dos dies podem iniciar la prestació del servei. No és necessari formalitzar contracte, només és necessari que el proveïdor ens accepti l'adjudicació. Aquest sí que és veritat que redueix molt el termini. Per què està pensat aquest procediment? Doncs aquest procediment està pensat bàsicament per substituir el que fins ara moltes vegades fèiem mitjançant contractació menor, que veurem tot seguit. És una incorporació que es va fer en fase d'esmenes a la llei, a l'incorporar algunes limitacions importants en la contractació menor. Seguidament, bueno, és un quadre que ara no explicarem, però que perquè el tingueu, en què hi ha la comparativa entre els quatre procediments. Quan el podem utilitzar? És un quadre molt pràctic, l'hem fet allà a Barcelona Activa sobretot pensant en els nostres serveis, vull dir que no vol ser una cosa molt, molt exhaustiva, però sí que bueno, quan es requereix 10, que si és necessari acreditar solvència o no, quin és el termini de presentació d'ofertes, etc. Això el teniu a la presentació penjada. Bueno, està dividit en tres perquè si no, no es veia res. I entrem ja no serà gaire més llarg, entrem ja amb la contractació menor. Contractes menors, quan es poden utilitzar? Pues, bueno, tenim el límit quantitatiu, 15.000 euros i 40.000 euros, només obres, serveis i subministraments,
Sempre parlem d'imports i exclòs, eh? No ho he dit abans, però suposo que ja ho sabeu. Però tenim altres límits que no són només els quantitatius. El primer dels límits és l'aprovació prèvia de la despesa. Això, pel que fa a les administracions públiques, no canvia. Però pel que fa als poders adjudicadors d'una administració pública, com és el nostre cas, per exemple, sí que és un element clau, perquè nosaltres a les nostres instruccions bé podíem acceptar directament ADOs, factures directes. No teníem que aprovar prèviament les despeses si en les nostres instruccions així ho havíem previst. Però ara no, s'haurà de fer, en principi, segons les recomanacions que ens estan fent tant la Direcció General de Contractació com la Junta Consultiva de Contractació de l'Estat, en principi s'haurà de fer aquesta aprovació prèvia de la despesa. No per serveis o subministraments de caràcter recurrent, importantíssim. Què són serveis i subministraments de caràcter recurrent? Jo cada any necessito aquell estudi perquè m'analitza l'enquesta de no sé què que faig també cada any. Jo cada any necessito el servei de neteja de les dependències municipals. Bueno, és que és un contracte que em suposa 12.000 euros l'any. No, això és recurrent. Tu cada any ho necessitaràs. No tens personal contractat per fer això. Per tant, no podràs utilitzar un procediment menor quan es tracti de contractes recurrents. El concepte recurrencial, el que hem dit abans, una visió global o integradora de l'objecte del contracte, amb necessitat de planificació. Això no és una novetat de la llei, de fet, això ja la Junta Consultiva de Contractació de la Generalitat o el Tribunal de Cuentas ja està bé utilitzant un dels seus informes. Vull dir que no estem dient cap novetat, però sí que és veritat que amb la nova llei doncs, bueno, sembla que s'està donant, bueno, que hagi sortit ara, però no és cap novetat. Pel que fa al tema de la recurrència, sí, hi ha un informe que ha sortit publicat avui de la Junta Consultiva de Contractació de la Generalitat, molt important, sobre contractes menors i interpretació d'aquestes limitacions, que també parla del tema de la recurrència i diu el mateix que ja us estic dient, que no és una novetat i que tot el que sigui recurrent no es podrà utilitzar la contractació menor. Per què no es pot utilitzar? Perquè en realitat estem fraccionant el contracte. Hem de tenir aquesta visió de globalitat. A més, cal justificar que no estem alterant l'objecte del contracte per aplicar les regles generals de contractació. Una primera fase, la prova pilot, que ja l'havíem fet en menor. Una segona fase, una tercera fase, i l'any següent farem encara una quarta fase. No, això no són contractes menors. Val? Això és una contractació que s'ha d'haver planificat i que es pot dissenyar de moltes maneres, ja sigui amb notificació, ja sigui amb terminis d'execució condicionats, pròrrogues condicionades a que s'hagi donat el no sé què. Vull dir, tenim moltes maneres per fer-ho, però s'ha de dissenyar la contractació i planificar correctament. Molt important. A més, aquesta no alteració l'haurem de justificar en l'expedient de contractació. Si no la justifiquem, l'auditoria, l'interventor, el secretari, ens pot dir: ei, aquí no m'estàs justificant que no estem alterant per fraccionar l'objecte del contracte. A més, cal justificar que no s'han subscrit altres contractes menors que individual o conjuntament superin 15.000 euros amb la contractista que proposem com a adjudicatària aquell menor. Element clau. Límit, 15.000 euros. Ens dona una mica d'aire l'informe que ha publicat avui la Junta, perquè fins ara teníem informes de la Junta de l'Estat, de la Junta d'Aragó. Per exemple, la Junta de l'Estat ens deia que aquests 15.000 euros els havíem de quantificar des de l'aprovació de la despesa. És a dir, ens podíem trobar un contracte de l'any anterior que ens estava limitant la contractació d'aquest any, quan comptablement o a nivell electrònic ens era molt difícil tenir en compte això, sobretot en municipis una mica grandets, i que no teníem mitjans electrònics per comprovar-ho. Pues no. La Junta de Catalunya ens ha dit que no, que és un sentit molt més lògic, any pressupostari. És molt més fàcil tenir-ho en compte com a any pressupostari. A 1 de gener el comptador és a zero per proveïdor, però no per objecte. Fraccionar no podem fraccionar. Val? Estem parlant de proveïdor.
A més, aquests 15.000 euros eren per tipus de contracte, o no? O és 15.000 euros per proveïdor per qualsevol tipus de contracte? Bueno, la Junta de Catalunya també ens ha dit que per... com ho ha dit? Espera't, que m'ho he apuntat exactament. Prestacions coincidents substancialment. Per tant, ni tan sols per tipus de contracte. Però estem amb el mateix, per proveïdor, no per objecte. El tema del límit de l'objecte continua sent el mateix. I llavors, aquest any 2018, que ens ha entrat en vigor la llei el 9 de novembre, des de quan no ho havíem de tenir en compte? L'Estat, en teoria era des de 1 de gener, segons l'Estat. Pues, el 9 de març, què he dit? Bueno, ja no sé què he dit, Novembre, imagineu. El 9 de març, què havíem de tenir en compte? Des de 1 de gener, amb efectes retractius, segons l'Estat? No. També des de 9 de març. Per tant, tenim el comptador des de 9 de març. Jo parlo de comptador, que potser no és molt jurídicament correcte, però els que estem en gestió ens va molt bé, ens entenem. Això sí, la mateixa Junta de Catalunya ha dit que aquelles publicacions que fem en el perfil del contractant o aquelles de contractes menors, que publiquem i diem qui vulgui presentar-se tenim aquesta contractació menor per fer, o demanar tres pressupostos, com fèiem fins ara. Això no ens substitueix el límit, vull dir, mantenim el límit dels 15.000 euros. Però sí que és recomanable fer-ho. Està donant molt bons resultats, però ja no només per diversitat de proveïdors i per promoure les petites i mitjanes empreses, sinó perquè els preus s'estan ajustant molt més al mercat. Les administracions sempre pagaven molt més pel mateix servei que no pas un particular. Quan estem publicant aquests, sobretot amb contractacions menors, quan estem publicant aquestes contractacions menors al perfil de contractant i que cadascú es presenti, no sé vosaltres, però la nostra experiència ha sigut que els preus s'estan ajustant a mercat. Abans tots els menors eren de 17.800 euros. Ara no. Tenim menors de 9.000, 10.000 euros, perquè hem publicat i els hem tret per l'import màxim fins fa poc de 17.000 o de 18.000 euros. Però ara ens... però acabem adjudicant per 9 o 10.000 euros. Vull dir que és important mantenir aquests elements. I llavors hi ha dues limitacions més en la contractació menor que ja hi eren. Termini màxim és d'un any, no podem fer menors de més d'un any i no es poden prorrogar els contractes menors. És a dir, quan podrem utilitzar menors? Per exemple, quan hem de redactar un estudi que no el necessitem cada any, que és una cosa concreta o un projecte concret. Si l'import ens coincideix amb un menor, sí que el podrem utilitzar. Però si és un estudi que cada any anem replicant perquè volem saber l'opinió dels ciutadans en un determinat àmbit, doncs no fem una contractació menor, perquè hem de tenir en compte aquesta globalitat. Procediment del contracte menor. Informe de l'òrgan de contractació motivant la necessitat del contracte. Òrgan de contractació, Important. En cas de contractes d'obres, a més s'han d'incorporar el projecte o la documentació que sigui necessària, el pressupost detallat, els amidaments, etc. Aprovació prèvia de l'espesa, incorporació de la factura i publicitat de l'adjudicació perfil del contractant. El podem agrupar trimestralment, com deia la directora general. Hem de tenir en compte que la nostra llei de transparència ja ens obligava a fer aquesta publicació, el perfil del contractant trimestralment, però sí que és veritat que la llei ha incorporat un element que és la durada del contracte i que jo recordi, en la llei de transparència la durada del contracte no era un element que s'havia d'informar. Per tant, quan genereu aquesta informació per publicar el perfil, tingueu en compte això, la durada del contracte. Què no cal publicar? Els contractes d'import inferior a 5.000 euros si s'han pagat a través de bestreta de caixa fixa o un sistema de pagament equivalent. Bé, fins aquí els procediments de contractació. Ara anem a les especialitats de les entitats locals, que serà molt ràpid perquè tampoc no és tan important. Òrgans de contractació, no hi ha canvis tan importants, perdó. Òrgans de contractació, alcalde i ple. Junta de govern local en els municipis de gran població i juntes de contractació. Quan és l'alcalde? Doncs en els mateixos casos que fins llavors. Però sí que és veritat que s'ha incorporat un element clau, que és el valor estimat del contracte. Abans eren contractes d'import igual o inferior al 10%. Ara és amb valor estimat del contracte d'import igual o inferior al 10%. Per tant, hem d'incloure les pròrrogues, possibles modificacions, etc. Què farà això? Que moltes coses que eren competència de l'alcalde passaran a ser competència del ple. Hem de tenir en compte el BEC a partir d'ara.
Un altre element clau en les especialitats en les entitats locals, les meses de contractació. S'han de constituir meses de contractació en els oberts, en els restringits, bueno, tots excepte l'obert simplificat i sumari i el negociat sense publicitat. En els plecs i en el perfil han de constar la composició de la mesa amb noms i cognoms i càrrec. Molt important, tant dels titulars com dels substituts. Molt important perquè en cas de que no siguin aquestes persones les que assisteixen, sinó unes altres, sóc jo un licitador que no estic content en la valoració i me'n vaig a impugnar-ho. Perquè resulta que aquella persona que no m'havien informat té un interès, un conflicte d'interès que jo ho impugno. Per tant, qui consta com a membre de la mesa ha d'assistir a les meses. Com ha d'estar composat? Per un president o una presidenta, que ha de ser un membre o funcionari de la corporació, un mínim de 3 vocals, el secretari, l'interventor o altres persones que designi l'òrgan de contractació entre el personal funcionari o laboral indefinit, o membres electes. En cas que siguin municipis que tinguin secretari interventor en la mateixa figura, municipis de menys de 5.000 habitants, serà no seran dos. I com a secretari, un funcionari de la corporació. Limitacions importants. Només un terç d'aquestes persones poden ser membres electes i no en podran formar part personal eventual. Els gerents dels consells comarcals no podran formar part de les meses de contractació. I tampoc personal funcionari interí, només quan no hi hagi personal de funcionari de carrera qualificat per formar part d'aquesta mesa. Altres especialitats de les entitats locals, tingueu en compte que hi ha un informe de la Direcció General de Contractació que resumeix molt bé aquestes especialitats, està en la web que us he dit de la Direcció General de Contractació, podeu consultar, però aquí hi ha algunes més importants, que considero més importants. La plataforma de serveis de contractació, obligatori que els perfils de contractant estiguin a la plataforma de serveis de contractació en teoria de l'Estat, però com que ja és obligatori des de l'any 2016 a la Generalitat, per tant, suposo que tots vosaltres ja esteu a la plataforma. És molt fàcil funcionalment, molt més que l'Estat, i a més va molt bé. Vull dir, bueno, jo almenys no tenim problemes importants, al contrari. Funcions de secretaria i intervenció. Doncs bé, la llei regula aquestes funcions, especifica en quins moments el secretari o l'assessor jurídic en municipis de gran població han d'emetre informe, etc. Pel que fa a la tramitació anticipada, bueno, podem anticipar contractes que han de començar, per exemple, el 1 de gener, però també els podem anticipar en cas de que no tinguem la resolució d'adjudicació d'aquella subvenció, perquè ho condicionarem a que ens la donin. També quan no tinguem la resolució del préstec concret per fer l'obra. Per què? Perquè el condicionarem que ens ho doni. Vale? És un element important. A més, tenim determinades normes específiques en contracte de concessió d'obres i de serveis. Bàsicament és que podem tramitar l'estudi de viabilitat paral·lelament al procediment de licitació, l'aprovació de l'estudi. I pel que fa a l'òrgan competent per resoldre els recursos especials en matèria de contractació és el Tribunal Català de Contractes, però tingueu en compte que els municipis de gran població o les diputacions poden crear tribunals propis. Per tant, podria passar, jo crec que no, però podria passar que la Diputació de Barcelona creés un tribunal propi i que, per tant, vosaltres, el vostre tribunal de referència fos el de la Diputació. Ara com ara és el Tribunal Català de Contractes de la Generalitat. I bé, fins aquí la meva intervenció, espero que hagi sigut una mica amena i no molt pesada. I moltes gràcies a tots i a totes. No sé, les preguntes, si teniu alguna pregunta o que us pugui ajudar. Sí? Fem ara o... Bé, temps avui ha anat millor. Allà. Hola. Se sent. Bon dia. Soc Esther Moranxo, de Diputació de Barcelona, i tinc una pregunta als contractes menors. Es compta per tot el pressupost de l'organisme, de la Diputació? O sigui... De què? A veure, en principi
per òrgan de contractació. Jo entenc. Nosaltres almenys ho estem comptant com a òrgan de contractació. No per tot el sector públic ni res d'això. Tot i així, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona ha fet unes instruccions internes que a nivell d'Ajuntament ho ha desglossat a nivell de gerència. Per què? Perquè els gerents són els òrgans de contractació. Però això em suposo jo que també anirà molt en funció de les instruccions de cada organisme. Sí? Quin marge de temps tenim per poder... Teoria no hi ha marge de temps. És aplicació directa. Clar, tot el que haguis de contractar de cara a l'any que ve o que ara ja tingui una caràcter recurrència i l'estiguis contractat, i abans, és que abans també ja ho era. Vull dir, és que en teoria no és una novetat de la llei. El que passa que és un element que afecta molt i per això us l'hem volgut posar. Perquè ara està molt en discussió. Bé, en discussió no, no es discuteix. Vull dir, és no recurrent, però que està molt en... És un element que preocupa molt ara. Disculpa, quan has comentat en els contractes menor límit dels 15.000 sí. euros, per contracte... No, el contracte conjunt de contractes. A veure, no, segons la Junta de Catalunya, amb l'informe que ha sortit publicat avui, no és per tipus de contracte, sinó per l'objecte del contracte, que siguin substancialment... A veure, que torno a dir el nom exacte. Coincidents. Prestacions coincidents substancialment. Per exemple, nosaltres fem molts estudis i moltes activitats formatives a Barcelona Activa. De vegades, qui ens fa una formació... es presenta en menors que fem estudis. Un estudi que no té res a veure ni amb la formació ni amb res. Bueno, en aquest cas, jo he pogut fer una consulta així i no són coincidents. Una cosa és un servei formatiu i l'altra la redacció d'un estudi. Val? Jo entenc que si llavors l'estudi és directament relacionat amb l'activitat formativa ja podríem tenir algun problema, però bueno, en principi és això. I nosaltres ens passa proveïdores nostres que fan una activitat formativa d'una cosa i que com que ells habitualment es dediquen a consultoria i a fer estudis, doncs ens fan alguns estudis. I tots són contractes de serveis, les dues coses. Sí. Però això, l'objecte, vull dir, tingueu en compte el tema de l'objecte, que no es pot fraccionar l'objecte. Un informe de la Junta Consultiva de Contractació Administrativa de la Generalitat. Com? 2008. Ai, perdó, 2018. Ja no sé ni l'any que passem. Bon dia. Jo tinc un dubte semblant a l'1 de la companya. Si, per exemple, tenim un proveïdor que té adjudicat un contracte obert, un contracte gran, més aviat parlo d'obres... I després, per exemple, arreglar la pavimentació d'un municipi. I després ens surt un contracte menor de fer, jo què sé, arreglar l'entrada d'un centre que també serà asfaltar o pavimentació. Aquest no es pot presentar o si es tot, podria presentar perquè és un objecte tot el que sigui concret. Licitació queda fora, eh? És a dir, no, tot el que hagueu licitat i fet un procediment obert i sigui adjudicatari un proveïdor concret, això queda fora del límit dels 15.000 euros. És per a tres contractes menors. Vale. Sí, sí. Sí. Allà hi ha... Respecte als contractes menors, s'entén que per tot tipus de compra, encara que sigui una factura d'un euro, s'ha de fer un informe de motivació, també? És que, clar... Nosaltres a veure, tot el que pagueu amb estreta de caixa fixa o equivalent, no. Perquè són aquests 5.000 euros... Ai, sí, bueno, això n'hi ha, suposo, per bases d'execució de pressupost i la bestreta caixa fixa no, però la resta és contractació menor. Llavors, en teoria,
tot l'expedient de contractació menor hauria de formar, hauria de tenir aquesta informació. Tot i així que tu no agafaràs i compraràs un boli, hauries d'agrupar aquesta compra. Sí, és un exemple, general. Però per exemple nosaltres no disposem d'aquests sistemes. Llavors, tothom que vulgui de l'Ajuntament, que vulgui comprar qualsevol cosa, ha de fer un petit informe, no?, motivant, sí. S'ha de publicar però el perfil... Però segons el que sigui, us recomano que feu una anàlisi i per poder fer una planificació i fer una compra més agrupada o agregada o fer-ho d'una manera... Hi ha molts sistemes, eh? Tu pots fer un import, un contracte a màxims, amb preus unitaris i en funció de què vas gastant, vas facturant. Això ja t'ha... Ja has fet l'expedient de contractació i si aquest import o és un tema recurrent ens hem d'anar a licitació. Vull dir que heu de fer aquest canvi de visió, de la globalitat, no de cadascú té unes necessitats i les anem separant perquè cadascú vagi i compri directament a la ferreteria. No, hem d'agrupar aquests elements. Clar, i després pel tema de la publicació posterior, sí. I trimestral també, dels contractes també. Menors, sí. Tots els departaments, no, ens haurien de passar una relació, no, o passar-la... Bueno, no sé si us centralitzeu a nivell de comptabilitat o suposo que el programa comptabilitat us deu... Què? Vale. Una pregunta. Vale. Puc? Sí? Bueno, hi ha un parell de preguntes. En quan parlaves, per exemple, de reducció de terminis en els contractes Sara, no? Que dius sí. Es redueixen... Per si es fa la licitació electrònica i dius si no. Es fa és obligatori les sí, excepcions. Sí, de fet sí. Sí, sí, tens tota la raó. O sigui, dius però... 35 dies passen a 30, però és que haurien de ser 30 perquè és excepcional tens... que tu amb això no tens puguis... tota la raó, però moltes administracions no tenim la capacitat, tot i que ara ens la donarà la Junta. No tenim la capacitat que bueno, la tenim ja, sí, és veritat, és veritat. Sobre digital la tenim no tots a Catalunya. Però, per exemple, l'Ajuntament de Barcelona, que anem sempre a banda, no em demaneu per què, ni em feu dir per què, però nosaltres no tenim sobres digitals com ara. No, aquesta obligació de presentació electrònica no la podem complir. Passa que la resta sí que ho tenim, perquè habilitat el sobre digital el tenim tots. A través d'aquesta reducció ara la podreu mateix. Utilitzar. L'hem d'utilitzar. L'heu d'utilitzar, vale. Sí, si ho vols dir bé. De fet, ho estàs dient molt bé. Però jo crec que hi ha ajuntaments molt petits que no l'estan podent tenir, però bueno, o que no... No la podem tenir perquè no tenim el personal format per fer-ho, però l'eina la tenim. Sí, sí, sí. I justificar que tu no ho pots fer en base a les disposicions addicionals... És sí, pràcticament, sí. Tens... legalment és impossible. Amb això tens tota la raó. Llavors aquesta reducció ho operés sempre. Vale. I l'altre és els contractes menors. En els contractes menors hi han d'haver unes coses que hem de fer, l'informe de necessitat, que ha de subscriure l'òrgan de contractació, com heu entendre, el pobre òrgan de contractació s'ha de basar en un informe de necessitat del departament corresponent, perquè l'alcalde, el president, la Junta de Govern, el Consell de Govern, o el ple, en el cas que sigui, evidentment no coneix, no pot conèixer les necessitats, i així és com ho estem fent almenys nosaltres. Nosaltres també. Vale. I llavors, l'altre que ens trobem... Però, és amb... Perdona una cosa, només. Sí. El que sí que hi ha un informe, em sembla que és de la Junta de l'Estat, que diu molt clar que no pot, per exemple, la resolució d'inici no pot substituir o no pot fer una referència genèrica a la necessitat. Bueno, és ha a dir, de plasmar expressament. Això mateix. Bueno, així com copiar-la, bàsicament. Sí. Vale. I l'altre és que ens trobem també amb els menors que totes aquestes justificacions de que no ha subscrit més contractes, que no se saltarà l'objecte del contracte, intervenció no ho vol fer, el tècnic tampoc ho vol fer. I era per saber qui... I després diu, ho ha de fer secretaria, això, és que hi ha, o el responsable de contractació. Llavors és per saber com ho esteu fent vosaltres, bàsicament. Nosaltres a nivell del límit dels 15.000 euros, per exemple, estem fent una doble validació. Des de contractació o serveis jurídics i des d'intervenció. Bueno, nosaltres no tenim intervenció, però des de recursos econòmics. Llavors estem fent aquesta doble validació i el director de serveis jurídics i la directora de recursos econòmics, tots dos validen. I a més, en diverses fases del procediment, aquesta limitació. Ho estem fent així. Ara mateix ens estem cobrant en segur perquè els nostres mitjans informàtics no permeten fer una comprovació única i segura. Ens passa el mateix. Ho fem així. Vale. I l'altre és que ja això és...
Una ah, perdona, i el fraccionament sí que ens ho fa l'òrgan proposant, eh? Vale. Perquè són ells qui saben què volen i quines són les necessitats. Ja sé que hem de tenir una planificació i tota aquesta història, però imagina't que tens obres, has adjudicat obres, ho has hagut de fer en menor, perquè han sigut obres que no tenies, bueno, d'urgència, o més o menys d'urgència, bueno, sí. No, no una urgència superurgent, sí. Però sí que han sigut que no les tenies previstes, sí. O no les tenia previstes l'òrgan que li toqués, bueno, el departament que li toqués. Si són obres que els adjudiques al mateix, a la mateixa empresa, al mateix proveïdor, però són obres que es fan, per exemple, en edificis o en serveis diferents de la mateixa corporació, això s'entén que és unitat coincident, com diu la Junta? O com ho esteu tractant, si algú s'ha trobat no, en aquest cas? No, jo no m'hi he trobat encara. Vale. De fet, fins avui, nosaltres, per exemple, a nivell d'Ajuntament, teníem la instrucció de tipus de contracte. Vale. Teníem la limitació de 15.000, però... Sí, que per exemple, una obra a l'edifici consistorial i després una altra obra a la piscina, a la depuradora, per exemple. Jo què sé. En projectes diferents, obres diferents. Si això serien prestacions coincidents substancialment o no. Clar, és en edificis diferents i segurament en moments temporals de l'any diferents. Exacte, i amb necessitats diferents. Àrees diferents. Jo he entès que no ho era, però la meva interpretació és que no són coincidents. Sí, jo crec que també serà molt en funció de com es justifiqui la importància en la motivació. Si tu a 1 de gener ja sabies... El problema que tens és que tu pots justificar molt, però quan després fas la publicitat i això et surt, i em sembla que quan et diuen que has d'ordenar trimestralment, sí, ho has de fer, sí, per proveïdor, canta, sí, que no vegis. Sí, sí, saps? Sí, sí. Canta, sí, canta. Sí, sí. Perquè tu pots haver justificat l'expedient, sí, però el que surt publicat no és la justificació, sí, és que et surt en Pepito, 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 per sí, valor també hi ha una cosa, de just 14.500 euros. Cada un, vull dir que... Suposo... En els menors no passa tant, però en els procediments de licitació, a partir d'ara, el perfil del contractant serà com un repositori, perquè ho haurem de publicar exactament tot, pràcticament tot, excepte les ofertes de les licitadores i tot, i allà hi haurà els informes proposta. Això en les licitacions, no en la contractació menor, però tampoc no exclou que en la contractació menor ho podem publicar, sobretot aquelles que publiquem al perfil del contractant. Publiquem l'informe de necessitat i l'informe justificatiu d'això. Per què no? Llavors, això serà un element més de que la gent quan veuen aquestes coincidències i se'n van a mirar si va ser publicat en el perfil del contractant o no, llavors allà podran trobar aquests motius i no et caldrà que et canti tant i les... O triar una altra empresa, sí, sí. Bueno... Difícil no és, políticament jo et deixaria que vinguessis. Sí, em sap greu, però ja hem de passar a la propera ponència i moltíssimes gràcies a tots i a totes. Perdoneu.